Avui us parlaré d'un color que ha fet història. El blau. És el meu color preferit des de petita i sempre l'acabo triant inconscientment. Però sabies que a l'antiguitat el blau era un color gairebé impossible d'aconseguir? El blau egipci només el portaven faraons i déus. Més tard va aparèixer el lapislàtzuli, aquesta pedra d'aquí. Era una pedra preciosa d'Afganistan que donava lloc a un pigment ultramarí més car que l'or. El set encar només es feia servir en les parts més importants d'un quadre, com podia ser el vel de la Verge Maria. A l'art modern, el blau també ha tingut un paper protagonista. Tenim l'exemple de Picasso amb la seva època blava, on pintava tristesa, soledat i introspecció. Després tenim a Yves Klein, que va portar el blau a un nivell performàtic. Aquest artista cobria models amb pigment blau i els feia deixar la seva silueta sobre el llenç. No ho sé segur, però jo crec que la Maya es va inspirar quan va fer aquesta portada en aquest artista. Sempre us colo algun dels meus referents. Crec que és una bona manera de començar cròniques d'una creativa, veient que darrere del que pot semblar un simple color hi ha una gran història. Així que, si t'ha agradat aquest tastet creatiu, tens la història completa del blau al meu canal de YouTube i segueix-me per més episodis de Cròniques d'una creativa.